Ja tenim el número 30, el Josep Colomina Tomàs preparat, i si pot començar a preparar el dorsal 31. Surt el Josep Colomina i si pot començar a preparar la graella de sortida, el dorsal número 31, el Roger Colomina. Recordem, estem a les proves classificatòries d'aquest Port Cross, el primer Port Cross que es disputa aquí al 2009, puntuable per la Copa Catalana. Surt el Roger i si pot començar a preparar la ratlla de sortida al dorsal 57, el Gerard Peregrí Costos.